Obrim l'agenda Nightlife per aquest proper cap de setmana, dia 1 de febrer, nova festa que ens arriba des de Millennium i Cosmic Club. Carles, què tal, com estàs? Molt bé. Des de Millennium, com cada setmana, ens portes a la festa destacada i en aquest cas dia 1, una festa completament diferent a les que aquesta temporada, si més no, hem vist a Millennium. Bé, intentem donar diversitat i oferir coses noves, intentar buscar aquest punt d'originalitat i bé, hem cregut que això podria atraure ara que ja diguem, comencem el segon tram de l'any, el qual s'acosta ja, anem encarant cap a l'estiu. Sí. Portem a un dels youtubers número 1 d'Espanya, Rafa Martín, el qual és una persona que a través de la xarxa i del canal YouTube doncs, dona consells de com posar-se en forma. És un, bueno, un noi de Màlaga que té milions de seguidors a nivell de xarxa. A part, doncs, hem convocat a marques com Fresh Protein a que ens portarà degustacions, regals, a més hi haurà un hammer rotulat d'aquesta casa, ens donarà consells sobre aquest tema. Portarem a culturistes, podràs fer fotocall amb autèntics culturistes, gent molt cuidada i a part portem la nostra festa habitual amb la sala principal, la nostra música dance, la sala Pachanga i la Carpa Club. I bé, esperant que ens serveixi a tots per encarar sí. aquest estiu i afrontar-lo amb un cos 10. Exacte, amb un cos 10. Esperem que almenys tota la gent que assistiu en aquesta festa d'aquest proper cap de setmana a Millennium, doncs tingueu en compte el que veureu en aquesta festa perquè podreu prendre exemple al 100% i el que deia en Carles, és a dir, de cares a l'estiu, doncs, preparar el vostre cos. Almenys per la part meva em servirà força. Carles, gràcies. La gent, recordem que vulguin anar en aquesta festa, ho poden fer a través, doncs, poden apuntar-se per llista a través del Facebook i resta de xarxes socials, oi? I tant, o a través de la web, sí. Poden adquirir tota la informació mm-hmm. i qualsevol altre aclariment a través de l'Infoline. Mm-hmm. Perfecte, doncs, apunteu-vos aquesta data, dia 1 de febrer, a Millennium i Cosmic Club.